Avui desmentim 10 mites sobre la pirateria. No només hi ha hagut els pirates del Carib. De fet, quan parlem de pirates del Carib ens referim al segle II de la pirateria. Però hi ha hagut pirates per tot el món i al llarg de tota la història. Tots els pirates no eren alcohòlics ni anaven beguts tot el dia. De fet, en la majoria d'embarcacions hi manava una mena de llei seca. 3. Al contrari del que ens ensenyen les pel·lícules, els pirates preferien petites embarcacions a no pas grans i majestuoses embarcacions. Per què? Molt senzill. Perquè era molt més fàcil escapar en petites embarcacions, ja que eren molt més àgils i ràpides. 4. També, al contrari del que ens ensenyen les pel·lícules de romantitzar la pirateria, de bonic no en tenia res. De fet, els pirates arribaven a ser molt cruels i despietats i utilitzaven mètodes de tortura únics. 5. També, al contrari del que ens fem pensar, els pirates no eren traïdors, de fet, eren molt lleials. De fet, els botins que aconseguien se'ls repartien entre tota la tripulació de manera bastant equitativa. 6. De fet, els pirates eren tan lleials que van establir un dels primers sistemes democràtics. Sí, tal com ho sents. Els pirates escollien el seu capità amb un sistema d'eleccions per vots entre tota la tripulació. 7. Això no era camp pixa i camp piqui-pugui. De fet, els pirates estaven tan ben organitzats que de la part que en rebien del botí tots en posaven la mateixa part en un fons comú, creant una mena de seguretat social. Per si el dia de demà ens sortien perjudicats d'una batalla i havien de contractar un metge. 8. També hi va haver dones pirates, com Annie Bonny, que no en va ser pas una excepció i va ser una gran pirata. Al cap i a la fi feia falta molta estratègia i qui millor que elles. 9. Els pirates no anaven contra tot i contra tothom. De fet, respectaven molt la seva nació. Al cap i a la fi, el que volien era tornar a casa seva amb la seva família amb un gran botí. 10. I última, no, els pirates no acostumaven a enterrar el seu tresor ni en llocs secrets, ni en illes secretes amagades, ni fer mapes del tresor. El botí estava per repartir-se'l entre tota la tripulació i gastar-se'l per sobreviure. I si agradava alguna cosa, se la guardaven per al dia que poguessin tornar a casa seva, si és que la seva nació els perdonava per haver sigut pirates.